los distintos pabellones. L'artista valenciana Carmen Calvo rebrà dijous el Premi Julio González. La creadora multidisciplinària es converteix així en la tercera dona que rep este premi en els 22 anys d'història del guardó. Les càmeres d'Apunt han visitat el muntatge de l'exposició a l'IBAM, que recorre la seva trajectòria i també el seu procés creatiu. Nerviosa, atenta a cada detall, Carmen Calvo supervisa el muntatge d'esta, la seva exposició a l'IBAM. Al voltant de 70 obres reflecteixen el seu complex procés creatiu i mostren la trajectòria que li ha valgut el Premi Julio González. Més que els premis d'agraïment, és la continuació en la vida. Fa falta més premis per a les dones. I ho dic perquè sóc d'una generació que està oculta, poc visible. Compromesa amb l'art com a pràctica poètica i política, la també Premi Nacional d'Arts Plàstiques construeix la seva visió personal del món, sempre amb una mirada crítica cap a l'opressió i la desigualtat de les dones. Peces que potser no són molt agradables de veure, però ahí estan. La pintura no té que ser agradable. La recuperació, la resignificació de materials i objectes formen part de la metodologia de treball, objectes que adquireixen nous significants en el taller de l'artista. Precisament, el santuari creatiu de Calvo es converteix en el punt de partida d'esta exposició. És la idea d'obrir l'estudi, obrir l'arxiu i portar-lo a lo público. A partir de dijous, a l'IBAM de València poden gaudir de l'univers d'una de les artistes més representatives del panorama artístic actual.